conferència d'avui ha estat tot un èxit, hem comptat amb actors de diferents sectors, des d'acadèmics fins a agències de viatges que han aportat una mirada comuna per com donar resposta a aquests reptes actuals. És a dir, com hem de repensar la reactivació turística, ho hem de fer en clau ODS, ho hem de fer en clau drets humans, replantegem aquesta activitat turística, generem espais de treball en xarxa com els que estem construint en el marc d'aquesta conferència i alineem-nos per un turisme que respecti els drets humans i la justícia de gènere. La conferència internacional culmina el projecte No Woman Left Behind. Aquest projecte, durant l'any 2021, ha empoderat, ha capacitat, ha format fins a 30 dones vulnerabilitzades a Gàmbia i les ha transformat en professionals del turisme responsable i sostenible. Amb aquest programa volem posar en valor el rol de les dones en la transformació del model turístic a Àfrica. On behalf of the ladies, I am here to attend a conference which is teaching me about catering, and above all, I have learned to know more about empowering women, human rights and gender. It is important to look at it to show how to transform the lives of people and to also ensure that there is sustainability in tourism, that responsible tourism is practiced both from the European perspective and also the African perspective. Today we are here in Barcelona mainly to attend a conference that will look at the developments in tourism, be it the positive and the negative sides of tourism, using the No Woman Left Behind as a case study of doing something positive with generally women who in most cases can be exploited in the tourism industry.